Doncs després de fer un petit benchmark vaig veure que molta gent ressaltava de l'UDG la part creativa. I jo sóc molt fan de la creativitat, m'agrada molt totes les formes d'expressió que pot tenir la creativitat i per això va ser una de les coses que vaig dir, doncs, anem a la Universitat de Girona. Una de les coses que valoro molt, que vaig valorar durant la carrera, va ser la proximitat a nivell d'universitat, de facultat, com de ciutat. En aquest sentit, anaves a fer una visita en un centre cultural i coneixies el propietari, que més endavant anaves a fer un vídeo en el meu cas o que hi tenies contacte. Doncs recordo els treballs que havíem de fer, tant grupals com individuals, i els individuals sobretot perquè era el moment doncs, que tenies tu per demostrar el que estaves aprenent i perfeccionar tècniques. En el meu cas, per exemple, amb temes d'Illustrator, si ens encarregaven fer namings, brandings de marques i la veritat és que ho valoro molt. Les pràctiques de feina, els treballs que ens feien fer en grup, em van marcar moltíssim i encara ara els recordem amb els companys perquè uneix molt la universitat i sobretot aquests treballs en grup.